Bona nit i moltes gràcies per ser aquí. Ho dic cada any i estic molt content de poder-ho repetir. Avui veureu meravelles. Aquesta cerimònia de les primeres joncedes representen diverses coses, per descomptat. Són un reconeixement per les autores i autors que els guanyen i també pels que queden finalistes. Són una celebració de com continuem creixent i fent-nos forts com a col·lectiu. És també un espai de retrobament per a tots aquells i aquelles que ens passem el dia tancats a l'estudi. I també, gràcies a totes les seves categories, els joncedes són una esplèndida fotografia molt acurada de l'estat actual de la il·lustració catalana. Un estat magnífic, com veureu, sostingut sobretot per l'esforç i la creativitat de tantes il·lustradores i il·lustradors que, tot i els baixos preus imperants, amenaces constants de crisis mundials, la inflació desorbitada, l'adveniment de les intel·ligències artificials i el panorama polític i social del país, continuen parint aquestes meravelles que veurem amb un esforç i una passió sovint no prou recompensades ni reconegudes. Malauradament, tot i la gran vàlua de la seva feina, malgrat la importància històrica de la il·lustració en el nostre país, a pesar de l'esforç que esmerça la nostra associació, és probable que avui no sortim al 324. I segurament, i estaré encantat d'equivocar-me, tampoc a la secció de cultura del Telenotícies Migdia de demà. I em temo que no gaires mitjans entrevistaran a les il·lustradores guanyadores i guanyadors d'aquest vespre, almenys amb l'assiduïtat que ho fan amb altres autors guanyadors d'altres guardons, com ara els escriptors o els músics, per exemple. Costa de dir, però encara no ens valoren prou. Efectivament, s'ha fet molta feina i des de la PIC hem ajudat a posar la nostra professió al mapa. Amb el temps hem anat esgarrapant drets i reconeixements i continuem lluitant més que mai. No fa tants anys ja érem una professió molt present arreu, però també molt desconeguda, i a poc, però, comencem a ser l'inconscient col·lectiu d'aquest país, una professió a més en passat, present i també molt de futur. Penseu que a Catalunya tenim 11 escoles oficials que, juntament amb centres privats i màsters, sumen una xifra que dona al voltant de 500 alumnes l'any, que déu-n'hi-do. És l'hora de més reconeixement, ens ho mereixem. Prou de ser deixats de banda. Administracions, cal que ens tingueu més presents. No som només un apèndix del món del llibre. Som uns professionals amb unes necessitats i unes demandes concretes. I heu d'ajudar a que la nostra societat sigui més conscient del valor de la il·lustració. Mitjans. La il·lustració també és cultura, i una cultura molt oberta, molt diversa i en constant evolució. Doneu-nos espai, interesseu-vos pel que fem i informeu-vos per poder informar. Societat. Si us agrada la il·lustració, parleu-ne més d'ella. Recomaneu il·lustradores i il·lustradors i les seves obres. Demaneu més continguts relacionats amb aquest món. No estigueu pendents només del que dispensen les grans multinacionals de l'oci. Mireu al vostre voltant. Bé, desitjo que els joncedes d'aquest any siguin un pas més per assolir aquest reconeixement que tant mereixem a la nostra professió. Sens dubte, les obres que veureu avui són la nostra millor carta de presentació. Us desitjo molta sort i que gaudiu d'aquesta cerimònia. Moltes gràcies.